Bé, la Fundació ha nascut en un context molt complicat i ha nascut amb aquesta vocació ja d'acostar l'òpera al territori, fer-la accessible a tothom i mantenir el repte i el compromís que hi ha amb els artistes i sobretot amb el públic. Hem aconseguit fer tota la temporada, que això és un repte molt, però molt gran en aquests moments de tantes dificultats que hem tingut i que tenim. I hem treballat moltíssim, jo crec que hem treballat molt bé i crec que estarem recompensats amb l'èxit. Ya llegará el momento en que volvamos a tener una continuidad mucho más dilatada y ojalá todo el proyecto que hay aquí con Ópera de Cataluña ahora mismo, tanto con la Sinfónica del Vallès, con los Amigos de la Ópera y todo el conglomerado de personas que están luchando por un proyecto así, pues que tenga el fruto y el futuro que se merece tener. Porque llevan muchos años de sacrificio, muchos años de lucha y ya va siendo hora que se reconozca el nivel que se está alcanzando, el nivel que se tiene y al que quieren llegar.